L'igualadí Edgar Martínez té 21 anys i està estudiant el segon curs del grau d'Enginyeria Mecatrònica a l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Vic. Va ser un dels escollits per participar al programa de beques SISI, que li permet combinar els seus estudis universitaris amb l'experiència professional a una empresa del sector. Des del passat mes d'octubre, cada matí treballa al Departament d'Enginyeria de Fàbrica de Girbau, on es dissenyen i es milloren els processos productius i utillatges i es programen les màquines de control numèric. Està molt bé perquè pots veure tot el procés productiu des del principi fins al muntatge de la màquina. Pensant una mica que és una persona que s'ha de tutoritzar, doncs el que intentem és que vegi el màxim nombre de coses possibles. Aleshores, no intentem donar-li una feina que li suposi, no sé, un gran sobreesforç o haver de demostrar moltes coses, sinó que el primer que ha de fer és conèixer l'empresa, conèixer el producte que fem i que després, un cop ell s'hagi integrat i veure tots els processos productius de l'empresa, doncs després sí que se li podrà anar exigint una mica més. Però el fet inicial no és exigir-li molt, perquè pensem que és una persona que s'està formant. A l'Edgar ja se li ha encarregat una tasca concreta, actualitzar el plànol de la fàbrica que Girbau té a Vic, a la comarca d'Osona. A més d'ocupar-se de validar les dimensions del mapa de la zona industrial, està col·laborant també en la definició del nou espai on s'ubicaran les noves oficines del grup. Una feina de treball in situ, que és agafar el metro o els raigs làser per prendre totes les mides, i després a l'oficina, amb un suport informàtic, doncs realitzar el plànol ja amb tot el que dona de si unes oficines, dibuixant-les des de les taules, els ordinadors, les diferents àrees, sales de reunions, etc. Amb unes 230 hores acumulades a Girbau, un terç del total, l'Edgar ja és un empleat més de la plantilla. S'ha integrat fàcilment a l'equip tècnic amb qui treballa colze a colze per aprendre tots els procediments. Ell ha anat a caure al Departament d'Enginyeria de Fàbrica. Des d'aquí fem tots els processos productius de Girbau, des dels processos de semielaborats fins als ensamblatges finals de les màquines. També programem màquines de control numèric i moltes altres tasques diverses de forma general de l'empresa. Li ensenyem, la plegadora, per exemple, robotitzada que hem vist, és una plegadora que es programa des de l'oficina. Doncs ell col·labora, o primer li intentem ensenyar com és la programació d'aquesta màquina, perquè en un futur pugui col·laborar i oferir-nos tasques de suport. Les secadores, allò és un producte final, un assemblatge final de màquina. Després allà el que participem nosaltres sempre és la millora contínua del procés de muntatge d'aquella màquina, intentant el màxim de productivitat. Un dels avantatges de la beca SISI i la gran diferència respecte a les pràctiques convencionals és que l'alumne té contacte amb el món professional des del primer dia de la carrera i les seves hores estaran remunerades. Això li permet anar adquirint al mateix nivell que va evolucionant a nivell acadèmic, anar adquirint també coneixements professionals que ja tindrà i que el farà molt més competitiu de cara al futur professional. Normalment les pràctiques estan plantejades a quart curs i en canvi en el programa SISI l'alumne entra a l'empresa des del primer curs acadèmic. La segona diferència és que la resta de pràctiques l'estudiant pot estar remunerat o no i aquí en canvi la persona que entra en aquest programa i l'empresa que entra en aquest programa ja acorda amb la universitat que l'estudiant cobrarà un import econòmic, semblant al de la matrícula d'un curs acadèmic. L'Edgar forma part de la primera promoció d'alumnes que es beneficien d'aquest programa de formació integrada que va engegar la UBIC a l'inici d'aquest curs 2012-2013. Té pràcticament totes les hores del dia ocupades entre la feina i els estudis. Començo aquí a Girbau a les 8:30, plego a les 12:30, faig 4 hores. Llavors a la universitat vaig a les 3, depèn del dia, normalment fins a les 8. Després intento estudiar una mica, estudio i treballo i poca cosa més. El grau en Enginyeria Mecatrònica de l'Escola Politècnica Superior de la UBIC és pioner en el marc universitari espanyol. Permet a l'alumne concebre noves maneres de produir, de desenvolupar nous productes i de dissenyar noves màquines. Em vaig començar a interessar en programació d'autòmates, disseny de màquines, i vaig veure que aquí feien enginyeria mecatrònica, que és una
combinació d'electrònica, mecànica, control i informàtica, i vaig decidir fer aquesta carrera. Actualment a la UVic hi ha 11 alumnes que es beneficien d'aquestes beques en graus d'enginyeria d'organització industrial, mecatrònica, multimèdia, tecnologia i gestió alimentària. La intenció és ampliar les empreses per poder cobrir totes les sol·licituds en altres titulacions. L'èxit del programa pensem que està en el fet de que les tres parts en surten beneficiades. A nivell de universitat poder donar un millor servei i una millor formació a l'estudiant. Jo penso que per Girbau tenir una persona jove amb ganes d'aprendre, ganes de portar, de demostrar, això és molt bo. I a part és un període que es poden descobrir nous talents. Vull dir que pot ser un punt i seguit, no un punt i final. L'experiència laboral i personal de portar a terme els coneixements adquirits a la universitat cada dia. I el fet de, quan acabi la carrera, haver tingut una experiència laboral, que és el que demanen a moltes ofertes de feina, i així en tindré més oportunitats per trobar feina.